Fem Montmeló ha presentat aquest diumenge el seu candidat per a les pròximes eleccions municipals. Fa 4 anys que la formació local té representació a l'Ajuntament amb en Pep Benach i ell mateix serà l'encarregat d'encapçalar la llista del grup. La presentació ha tingut lloc a l'espai de la Llosa, just al costat de l'estació jove de Montmeló, ja que precisament, entre els objectius del partit, està el de rejuvenir el municipi amb iniciatives adreçades especialment a aquest col·lectiu dels joves. Per acabar de fer el seu programa electoral, faran trobades participatives amb tota la ciutadania del poble. Nosaltres la Sant Tomem, al final, com un projecte de continuïtat. No? Nosaltres ara fa 4 anys enrere vam iniciar aquest projecte tot just per poder-nos presentar les anteriors eleccions i nosaltres la Sant Tomem, doncs, com t'he comentat, amb aquesta continuïtat. Estem encara amb la mateixa motivació i potser encara més. No? Després d'aquests 4 anys també ens ha portat a veure el funcionament, aquesta experiència que ens ha portat aquests 4 anys per poder donar-li encara més valor al nostre projecte, que al final el nostre projecte és aquesta part diferencial que tenim, sobretot amb la part participativa de la ciutadania.